し昇る朝日を眺めてたんだ。涙を乾かすため長い夜震えた。数えきれない弱音を噛み殺した。この国の中の暗闇を照らしてゆくのはどれだけだから。全て壊したい。まだ見ぬ世界を開け。今僕らは生まれ変わるんだ。希望が痛みを乗り越えていくストーリー。手を伸ばせば消えてしまいそうなわずかな光だけで、ただそれだけで生きてく。Ens han informat que la fortalesa aèria d'en Nene es dirigeix cap aquí, la ciutat de Corin. Què has dit? Tres minuts pel llançament. Zola, ja veig la teva frustració. Explosió blava! Impacte a la sala de màquines. Ja podeu deixar anar les ruïnes. Fora els ancoratges, foc! Què malo passa? En Nene ja ha deixat anar les ruïnes. Just a la fusta. Aquesta enorme roca caurà damunt la ciutat de Corin com si fos una bomba. Ah! Hippo! Ara és el moment, mestressa! Nosaltres també podem! Ah! Explosió blava! Ja està! Mira! La nova habilitat de la Buque. Companys! Conrad, ets tu! Deixem-nos de salutacions i poseu-me al corrent de la situació. Això també ho haurem de posposar. Què? Ens volem infiltrar a la fortalesa i necessitem que ens ajudis. Entesos. Seguiu-me, que us ensenyaré una cosa. Dracs voladors! Amb això podrem arribar fins a la fortalesa. Em sap greu. Els haurem de compartir perquè només tenim aquests. Moltes gràcies, Conrad. Que tinguis sort, Zola. Encarrega't dels enemics d'aquí baix. Cavaller Conrad, ja és l'hora. Entesos. Faré tot el que pugui per protegir la ciutat de Corin i defensar l'honor dels mestres cavallers. I Shu, promet-me que tornaràs viu. I tu també, Conrad! Escolta, ho has dit de debò que et vols infiltrar a la nau? Sí, Giro. Però encara... De debò, no cal que t'amoïnis per mi. Fa temps que el meu ratpenat assassí va augmentar la força. Què? I a banda d'això, em sembla que hi ha una altra cosa que hauríeu de saber. Una cosa sobre el setè i últim guerrer de la llum. En realitat ja fa temps que sé que el setè guerrer de la llum és en Nene. Però què dius? Això no pot ser! Que en Nene és Maru! Si realment fos descendent dels guerrers de la llum, no faria les coses horribles que està fent! És veritat, però si ens ho vas dir tu, que els guerrers de la llum són els herois que van salvar el món! La gran guerra de la llum va ser fa temps.
Vosaltres sabeu millor que ningú que els nous descendents dels guerrers de la llum no tenen la mateixa personalitat que els antics. Vosaltres ja no sou els mateixos que vau lluitar en l'últim combat contra en Nene. La història del món que coneixem està a punt de fer un nou gir amb vosaltres. Ha arribat el moment de posar fi a les atrocitats que està duent a terme en Nene fa temps. Va! Som-hi! Som-hi! Així doncs, què diu el Doggy de tot això? Què diu? De fet, no en sabem res, però sembla que es prepara per enfrontar-se amb l'enemic. Maleït Doggy, tant se val. Quina és la situació? Les tropes d'ombres negres tipus 2 de la 1 a la 4 mantenen combats actius en territori enemic. Capacitat ofensiva 24%. I la Zola i companyia? No en sabem res. No, un moment. Hi ha una cosa que s'acosta des de la ciutat de Corin. Una cosa, dius? Ampliaré la imatge a la pantalla. La Zola! Ei, escolta, Hippo! Què passa, mestressa? No estàs segur que vam augmentar la força allà dins? I tant que sí. I quina força tenim? No ho sé. Nois, més amunt! Anirem per sobre la fortalesa! Entesos! Dispareu! Que no en quedi ni un de viu! No hem de deixar que s'acostin més! M'heu sentit? Ja som a dalt. Perfecte, és tal com me l'imaginava. Aquesta fortalesa aèria no està preparada per atacar cap en l'aire. Va, som-hi, anem! Xu! Seguiu en Xu! No hi ha entrada! I no ens fa cap falta! Què? Som-hi, drac blau! Sí que ets maru bèstia! Ets un geni, Xu! Va, entrem! L'enemic s'ha infiltrat a la fortalesa. Es desplaça per la zona S. Zabo, ocupa't d'això ara. Ara! Sí, però... Espera't, a la zona S no hi tenim guardat allò nou i tan divertit? Divertit! Divertit, diu? Ah, esclar que sí. Molt bona pensada. Aquesta sala? No té sortida! És una trampa. Ara ja estem preparats per enfrontar-nos amb tot! El nou model d'ombres negres tipus 3. En marxa! Jo crec que potser n'hi ha marumasses! Això no és res. Minotaure! Som-hi! Maru, som-hi, doncs! Què és això? Va! Minotaure! Ara deixa'm fer a mi! Els destrossaré! Què us sembla? Ara sí que els hem fet miques! Ha sigut marubufar i fer ampolles! Si us penseu que ja s'ha acabat, us equivoqueu de mig, amics. Però com pot ser? Però què és això si els havíem ben destrossat? Com carai? No t'ho esperaves, Giro?
Aquesta veu és en Sabo! Te'n penediràs del que em vas fer l'última vegada. Avui penso massa comptes amb tu, m'has sentit? No tinc temps per lluitar amb tu, tros de ferralla! Nosaltres només hem vingut per derrotar en Nene! Es pot saber on s'amaga? Abans haureu de derrotar el nou model d'ombres negres tipus 3 que he perfeccionat. Ja ho podeu anar provant, que el resultat serà el mateix. Però, com pot ser? Idiotes! Les ombres negres tipus 3 són invencibles, completament invencibles. Així no acabarem mai! Ara, deixeu-ho a les meves mans! És en moments com aquest que l'Hippo i jo entrem en acció! Què? Ho dius de debò, mestressa? I tant! Ara que els nostres amics estan en un mal pas, nosaltres els hem d'ajudar com sigui! Però com ho farem? Doncs no ho sé. Què? Però pensa que nosaltres també hem augmentat la força. Ja trobarem la manera de sortir-nos-en. Espera, em fa l'efecte que això no serà tan senzill com et penses. Fes alguna cosa! D'acord, però jo no em penso fer responsable del que passi, m'has sentit? Noto com embrolla tota la força! O almenys m'ho sembla! Hippo! Endavant! Fúria! Tenim força estil, no trobeu? M'han ben rostit. Buque! Ho sabia. Ai, quin mal! Estàs bé, mestressa? Contesta'm, estàs bé? M'he donat un cop al cul, però quin mal! Eh? Què passa? Tu mantens el marge, bufona! Deixa'ns fer nosaltres, sents? I tornarem tantes vegades com calgui! Us deixarem tan destrossats que no tornareu a morir regenerar-vos mai més! Deixeu córrer! No serà tan senzill com semblava. Llavors què ho farem? En Sabo diu que són invencibles, però... De debò creieu que hi ha algú que sigui totalment invencible? Que potser has descobert com ho fan? Em sembla que sí. Explica'ns-ho! Aquest soroll ve d'allà. Creus que hi té alguna cosa a veure, això? No ho sentiu? Abans de regenerar-se se sent un soroll, com si estiguessin polvoritzant alguna cosa des de dalt. Tu també ho has sentit? No. I tu què creus que significa, això? Són nanomàquines. Nanomàquines? Les nanomàquines són uns aparells tan petits que no es poden veure a simple vista. Em sembla que aquella cosa d'allà escampa nanomàquines per ajudar a les ombres negres a regenerar-se. Per això es tornen a reconstruir! Ara ho entenc. Així vol dir que... Hem de destruir l'aparell que escampa les nanomàquines i ja està. O si més no, ho hem de provar. Entesos! Doncs som-hi ara! Surt del peix! No veus que fas nosa? I si realment és veritat que nosaltres no hem canviat gens? D'això m'estressa. Què vols? És que t'he d'explicar una cosa. Urpes d'acer! Raig picador! Alea terra fènix! Onada de fúria! Ah! Gran llampés! Què us sembla, això, eh?
que us expliqui que les nanomàquines són tan petites que són imperceptibles per l'ull humà i poden travessar qualsevol escletxa. Encara que hagueu destruït l'aparell, no podreu aturar les nanomàquines. Que destruïu la màquina no els afecta per res. Maleït Zabo! En aquest cas, ens haurem de desfer d'en Zabo, que és el que manipula les ombres negres. Però com vols que ho fem, això? Si ni tan sols sabem on coi s'amaga! Deixeu-me que me n'encarregui jo! Precisament en moments com aquest, l'Hippo i jo us podem donar un cop de mà! Bucket, tu? Encara no has escarmentat? No es tracta d'això! La qüestió és que jo sóc l'única que ho puc fer! Però Bucket! Sisplau, Zola! Deixa'm-ho fer a mi, de debò! Està bé, endavant. Si és així, jo l'acompanyo! No! Us heu de quedar aquí i provar de distreure l'atenció d'en Zabo! Entesos, doncs. Ho deixo a les teves mans, Buque. Gràcies! Voleu dir que som maros sortirà? Ombres negres tipus 3, no us atureu! Lluiteu! Lluiteu! Nosaltres ens encarregarem de destrossar totes les ombres. D'acord? D'acord! Escolta, n'estàs segura d'això? I tant que sí! I sense tu al meu costat, segur que no seria el mateix! Ai, quines paraules més maques! M'has arribat a l'ànima! Ha arribat l'hora de posar a prova la nova força! Quin avorriment. L'enemic no arribarà mai fins aquí. Mestressa! Sí! Què hi feu, vosaltres dos gandolejant per aquí? Un intrús! Alto! Majestat! Majestat! On és en Zabo? Un moment, ara mateix ho comprovo, majestat. Majestat, lamento comunicar-li que ara mateix empaitava amb un intrús que corria per aquest passadís. No ha vist passar ningú. Era una noia amb els pits molt grossos, encara de no ser gaire intel·ligent. Però què dius? Què? Res, coses meves, no res. Voleu fer el favor de dir-me on és en Zabo? Sí, ara mateix és a la sala de control de l'àrea 3 de la zona S, que és on dirigeix el combat contra l'enemic, majestat. A la zona S, eh? És una de les meves zones preferides, però per si de cas indiqueu-me sisplau. Sí. Una altra cosa. Sí? Tu estàs despatxat! Què? Oh, no! Començo a estar cansat. Quan trigarà la Buque? És inútil. Només és qüestió de temps que s'us acabin les forces. Dispensi. No molesteu. Ara no tinc temps per... Sa majestat Nene desitja veure'l. Majestat, tal com pot comprovar, està a punt de quedar-se sense forces. Estem només a un passet de la victòria. Ho dius de debò? Però això és horrible. No res. Coses meves. Ja està, ja et pots retirar. No en necessito més. Apa, adeu. Sí, majestat. Majestat, suposo que ha vingut a donar personalment el cop de gràcia a la Zola i a aquella colla de marrecs. Doncs no. Llavors, potser ha vingut per veure de més a prop la seva derrota? Doncs no, tampoc. Llavors per què? He vingut... Ha vingut... He vingut a derrotar-te, tu! Ah! Però si tu ets... Però com? Què hi fas aquí? Però què? Surt, Hippo! Mestressa! Hippo, hipoterma transformació! Transforma't en una ombra negra tipus 3! Però a què? Som-hi, Hippo! Som-hi! A mi no m'enredes. Què? Sé prou bé que tens l'habilitat de transformar-te, però pel que fa a la lluita cos a cos ets una negada. És evident que algú com tu no em podrà guanyar mai de la vida. Això ja ho veurem. Què? Que ja no te'n recordes que nosaltres també fa poc que hem augmentat la força? Què? Gràcies a això tenim una habilitat nova que el meu Hippo m'ha ensenyat abans de venir.
l'habilitat de copiar els atacs que rebem. De copiar els atacs? Te'n recordes de l'atac que hem rebut fa només una estona? Fins ara només podíem imitar l'aparença de les coses, però ara també tenim l'habilitat de copiar els atacs que hem rebut i reproduir-los amb exactitud. No pot ser. Ara t'ho demostraré! Som-hi! Rectimus 3! Ara! Què et sembla, això? Ai! No pot ser! Que em cremo! Potser que toca l'últim de debò! Ja està? Diria que sí. Vinga! Ho hem aconseguit! Aquest deu ser l'interruptor. Què passa? Manu! Això vol dir que la Buque se n'ha sortit! Hola! Que et sentiu, nois? Sí, et sentim la mar de bé! Ho has fet molt bé, Buque. Gràcies, però... La veritat és que no sé on soc. Em podríeu venir a buscar, sisplau? Afanyeu-vos, és per aquí. Diria que és aquí. Luke, que pots esbrinar on és en Nene? Ara ho provo! És aquí! Doncs va, som-hi! Ja sou aquí!影の研究を続けてきたネネはキメラを大量発動させるのだった。愚かに。いいか、地面に影の映ったキメラが本物だ。でも全部影がないけど。そりゃキメラ自体が影だからな。ちょっと待って、ゾラ！行くぞ！次回ブルードラゴン決戦空中要塞。